ets una plaga. Bé, com sabeu, les plagues es mengen al terreny, no? Doncs, o el que hi ha en aquell terreny. Jo vaig interpretar que aquesta persona es pensava que tenia un territori intel·lectual, de prestigi o de ressò mediàtic, no sé què es pensava, perquè jo pensava que simplement era un investigador al servei de la veritat, no? Doncs de cop i volta amb una persona amb qui havia dinat i sopat i compartit les recerques i les inquietuds, de cop i volta saltava a des d'un diari dient-me el nom del porc amb tots els sinònims haguts i per haver, no? Per què passa això? Doncs suposo perquè me li vaig menjar al territori, no? Perquè ell es pensava que era l'única veu que podia parlar del tema, no? I a vegades també dic que la feina de l'historiador ha de ser d'una extrema humilitat, però d'una humilitat extrema, perquè no fotem el ridícul com ara aquests científics que deien que el celadon era un peix que feia milions d'anys que s'havia extingit, no? I de cop i volta el veus allà a la tele que han fet una prospecció a 170 metres de profunditat i està allà menjant i en fresc, no? I jo moria de riure. Quin ridícul la ciència, no? Bé, espero que els senyors que han fet llibres, perquè no n'hi ha, però si algú hagués fet tota la seva tesi doctoral sobre l'extinció del celadon fa 150 milions d'anys, esclar, aquesta prova el posava en una gran evidència, no? Doncs una mica les pugnes a la història són això, és que traiem una informació que desprestigia l'altra. Jo ho he vist, a mesura que m'han anat atacant he anat fent aquesta lectura. Jo pensava que els fets es defensaven sols, no? I que si en Colom és Joan, i que si és Miquel, és Miquel, no? I que si l'Atlàntida va existir, i si no, no. I si les piràmides en lloc de 6.000 anys en tenen 8.000, en tenen 8.000 i no passa res. Però sembla que no, perquè si en tenen 8.000, tots els que defensaven que en tenien 6.000, ridícul, estrepitós, han de jubilar els seus llibres, no? Saps? Doncs jo penso que una mica la cosa va per aquí. Que la veritat també ho fem. Em sap greu, jo pensava que la veritat alliberava, perquè jo ho veig així, jo parlo des de la meva perspectiva, la veritat allibera, la veritat carrega piles, la veritat marca camins, la veritat obre fronteres, la veritat fa amics, la veritat fa germans, no sé, i veig que no, que el que pot ser la veritat per tu, per l'altre, pot ser una ofensa brutal, no? I ho veig una mica així, doncs imagina't això amb gent del mateix centre d'investigacions. Doncs imagina't amb els professors d'història, no? Ningú en parla d'aquest llibre. Jo abans l'amic Isidre, l'amic m'he pres una confiança que no em devia, però l'Isidre doncs em comentava que se n'havia parlat tant. Bé, jo n'he vist només 2 articles a la premsa catalana, articles de fons, no? Parlant del llibre, un d'un conegut meu i un altre del fill de l'editor. Però això que se n'hauria de parlar, i n'haurien de parlar i dir m'ho invento o no m'ho invento, no? Perquè a veure, si el llibre és cert, i si m'ho invento vull que em tanquin en un psiquiatre, no? I ningú diu absolutament res. Suposo per aquesta mateixa por que tenim a assumir-nos tal com som, perquè si t'assumeixes tal com som, a Madrid diran alguna cosa, que no sigui que et toquin un botonet i tots hagin de córrer. Aleshores penso que això està també íntimament lligat en aquesta mena de percepció que tenim sobre la nostra egolatria, no? Jo dic que he dit coses aquí, però en Jordi m'ha fet un comentari avui i dic, he vist que em sembla que l'única cosa que vegades aquí que has fet una mala interpretació, doncs potser sí, no? I ho canvia i no passa res, ho canviem. Si jo no hagués canviat el meu punt de vista mai, jo no hagués escrit mai aquest llibre, perquè jo també em creia que Colombia no és. Jo també em creia que els catalans eren una regió d'Espanya, i també em creia que el català era un dialecte, i també em creia que tot el que ens hem cregut sempre, no? Si no haguéssim canviat d'opinió, ja nosaltres segurament no estaríem ni aquí, i molts de nosaltres no militaríem en partits polítics. Per què? Si amb el Franco vivíem millor. O sigui, el canvi d'acceptar l'error és necessari. L'error no hem de veure com
diuen alguns psicoterapeutes, i això m'interessa molt, no? L'error com la malaltia no és un mal, és un indicador de cap on hem d'anar. Si t'equivoques, ves cap allà, ho canvies i un error menys, no? Si tens algun dubte, clarifica'l i un dubte menys. Si fixeu-vos també, doncs, que l'interès de la historiografia espanyola és sempre presentar Colón com a misteri. Agafeu les publicacions que han sortit aquest any: El misterio Colón, El enigma Colón, Un misterio que nunca sabremos. Sempre us presenten la vida d'aquest personatge i comencen: teoria gallega, teoria genovesa, teoria portuguesa, teoria... Veieu? Amb tantes teories no ho sabrem mai. No, en Colom va existir de debò, va existir, era un home de carn i ossos, va parlar una llengua, pertanyia a un regne determinat, tenia una dona de carn i ossos també. O sigui, no era un misteri en Colom, l'han convertit en un misteri i continuen perpetuant aquesta noció de misteri perquè no perdin aquestes prebendes, aquestes nòmines i les poltrones que tenen i que els fa viure tan còmodament en la ignorància. Però còmodament, perquè si en la ignorància ens fem milionaris, doncs, hòstia, a mi de puta mare, no? Però no és el meu cas, no me l'interpreti, no és el meu cas. Hola, abans deies que parlaves per estimular-nos a llegir el llibre. Jo no sé si el llegiré, perquè ja ho he fet. Et dono les gràcies per haver escrit aquest llibre i tots els altres que has escrit, que també me'ls he llegit. I llegint aquest llibre jo he arribat a una, diguem-ne, conclusió, que el problema no és les prebendes d'aquests de qui parlaves, perquè els hi trepitges al terreny o els poses en evidència perquè estan equivocats. El problema és un altre, que ens afecta avui i tot. Quan Castella descobreix que Amèrica és una renda, està en el moment de màxima expansió, en el moment que Castella decideix canviar la seva definició de Castella i assumir que Castella és Espanya. Llavors, converteix el descobriment d'Amèrica en el mite principal de la nació espanyola. Si ara tu vas i dius que el mite principal que conforma tot el que és la teoria de la nació espanyola és fals, Espanya s'ensorra. No pots destapar això perquè vindran els tancs aquí. Aquest és el problema. En el llibre aquest no ho acabes de dir. En el següent llibre que hi ha hagut, que és la traducció dels viatges de Colom, ho dius amb una frase de 2 línies, que gairebé dona a entendre això que dic jo ara. Penso que el problema és aquest. D'aquí ve la fòbia d'Espanya contra Catalunya, perquè si Catalunya viu com ha de viure i reconeix Colom com a català i la descoberta d'Amèrica com a catalana, s'ensorren els mites de la fundació de la nació espanyola. Ho estan redactant, Ara ja diuen Colom era espanyol. Perquè en Ramon Llull també era espanyol, cosa absolutament falsa. És a dir, que ens converteixen en espanyols des de fa ja 4.000 anys, fins i tot. El problema és aquest, penso. Res més. Tinc molt clar això que dius, El que passa és que això seria en tot cas... Gràcies pel teu coratge, encara que no sé si me l'has volgut transmetre, però jo ho rebo, perquè a vegades tens la sensació que escrius per ningú, no? I que tot l'esforç desmesurat que has fet es destila en no res, no? Penso que amb aquest llibre estic veient que no, i que per la gent que veniu a les presentacions, pel ressò que té, i fins i tot, per què no dir-ho, perquè fins i tot faré una mica de Guardiola també, però sí que és cert que aquest llibre és purament una anàlisi d'un personatge i de com aquest personatge jo interpreto que era un príncep, punt. Després caldria fer, en un llibre a part, l'estudi sociològic o sociopolític de la dimensió històrica, això que tu apuntes, i que jo tinc una consciència desbordada sobre això.
De vegades dic, això no ho para ni Déu, perdoneu els catòlics, diu, excepte un cop d'estat.